I comencem. Bé, anem a començar. Sigueu benvingudes i benvinguts a aquest nou Converses en format virtual, aquest espai que organitza l'Institut Docent de la Fundació Sanitària Sant Pere Claver. Aprofitant que demà passat, dia 10 d'octubre, celebrem el Dia Mundial de la Salut Mental. Avui parlarem de Covid-19 i salut mental. La irrupció de la pandèmia a les nostres vides ens ha trasbalsat, ens ha suposat a tots un cert desequilibri. A alguns de nosaltres aquesta situació ens ha produït un neguit, una certa ansietat, que en alguns casos pot haver estat molt intensa en forma de pànic, donant-nos molt malestar i afectant de forma significativa molt sovint el nostre funcionament. En ocasions, aquesta ansietat ens pot haver portat a fer comportaments fòbics, conductes evitatives, o bé a tenir pensaments obsessius i idees que no ens podíem treure del cap. O bé ens ha portat a somatitzar, tenir símptomes físics que no tenien una explicació molt clara. En altres moments ens podem haver sentit baixos de moral, tristos, sense energia, deprimits, davant de quelcom nou i desconegut que ens ha aclaparat i que ens ha fet perdre relacions o coses valuoses que teníem abans. Éssers estimats, feina, abraços. I encara d'altres, entre nosaltres, aquelles persones amb aparells mentals més fràgils, davant del sentiment d'amenaça podem haver recorregut sense voler a transformar mentalment la realitat com una defensa front a quelcom que no podíem controlar. A tot això, els experts i l'OMS ens avisen que les conseqüències socials i econòmiques de la pandèmia afectaran de forma molt significativa i duradora la salut mental de la població. Doncs bé, tenim tema per parlar. Per obrir la conversa sobre tot això hem convidat el doctor David Clusa. Ell és psiquiatre, és el cap del Departament de Salut Mental de la Fundació Sanitària Sant Pere Claver. I gràcies, David, per acceptar. Abans de passar-te la paraula, vull donar 4 instruccions que sempre fem abans de començar a utilitzar aquesta eina. En David farà una exposició d'una mitja hora, després obrirem un torn de preguntes o d'intervencions. Durant la xerrada, micro silenciat, perquè si no escoltarem sorolls de fons. I per demanar la paraula, quan hagueu d'intervenir, entreu amb una pestanyeta que veureu a baix de tot que posa participantes, i haureu de clicar sobre la funció aixecar la mà, levantar la mano. Llavors, el moderador sabrà qui vol intervenir i us podrem anar donant paraules. També podeu intervenir a través del xat, podeu escriure coses en el xat que també podrem anar incloent a dins del col·loqui. Escoltareu i sentireu molt millor la xerrada si feu servir auriculars que no si feu servir els micros habituals. Us recomanem que tingueu el xat obert, per això que us deia abans, però a més perquè la Eli anirà penjant enllaços sobre coses temàtiques que tindran a veure amb tot allò que estarà explicant en David. Dir-vos que la xerrada veureu que hi ha alguna llumeta vermella per algun lloc per després poder-la penjar a la web. Si alguna persona no vol aparèixer, l'única cosa que ha de fer és apagar el vídeo, la seva càmera de vídeo, i podrà escoltar normal, però no apareixerà la seva imatge. Per últim, recordar-vos que al final us deixarem un link d'accés a una enquesta d'avaluació que podreu omplir en menys de 2 minuts i que ens ajuda a valorar les activitats que fem i a tenir noves idees i millorar. Doncs res, dit tot això, David, moltes gràcies per acceptar l'encàrrec i endavant, sisplau. Moltes gràcies, Lluís, i benvinguts a tots. No et sento. No em sents, Lluís? No em sentiu? No em sent? Em sentiu? És el Lluís el que no em sent. Lluís, tu no em sents, però els altres sí que em senten. Lluís, em sents? Espereu, que li envio per xat una cosa al Lluís. Sí, crec que no ens escolta, perquè si no... Bé, mentre ens aclarim amb el Lluís, que total... Bé, el Lluís és poc important que ens escolti. Si pot, ja ho arreglarà. Vaig intentar compartir una presentació que he preparat per ensenyar-vos i que em servirà per anar explicant-vos algunes coses.
Han sigut més un recull d'idees que he anat tenint al llarg d'aquests temps i no pretén ser res massa exclusiu ni massa filosòficament elevat, sinó reflexions arran de terra, perquè la meva intenció és més obrir el debat perquè després puguem parlar entre nosaltres, preguntar-nos i una mica estar tots junts, que és el que necessitem en aquests moments. Per començar, faré referència a, com ha comentat el Lluís, demà passat, el dia 10 d'octubre, és el dia que l'Organització Mundial de la Salut escull per cada any commemorar la Diada i proposar algun lema a nivell mundial. Com sabeu, l'organització és mundial i pretén tenir un abast de tot el planeta. Aquest any, l'Organització Mundial de la Salut ha escollit com a lema una oportunitat per impulsar un augment a gran escala de la inversió en salut mental. No parlarem exactament d'això avui, sinó que, com ha fet l'OMS, un dels greus problemes que tenim sobre la taula a finals de l'any 2020 ha sigut que hem estat sotmesos els últims 6 mesos a una pandèmia d'un coronavirus que ha afectat de manera important a la població de tot el món. Aquesta és una primera transparència. És un poema que diu alguna cosa així com: amb la cançó vestim en la foscor altres parets de somni a reser d'aquest torb. Ve per la nit remor de fonts, anem tancant les portes. És un tros d'un poema de Salvador Espriu, que pertany a un dels seus poemaris més famosos, que s'anomena La pell de brau, que refereix a la península ibèrica. Aquest poema m'ha vingut al cap pensant en el que vam sentir molts de nosaltres, suposo que també de vosaltres, els primers temps que ens vam entomar aquest bitxo que teniu aquí a la pantalla. En aquells primers dies, en què ens van, sobretot a partir del dia 13, 14, 15 de març, en què es va decretar l'estat d'alarma i vam ser confinats, un dels primers dies, baixant cap a la feina, se'm va ocórrer obrir un fitxer, un Word, amb coses que se m'anaven ocorrent, algunes de les quals estan en la presentació d'aquí. També hi va haver fotos i altres coses, i el fitxer, on ho vaig guardar, l'arxiu, el vaig anomenar Amb l'ai al cor, que és una expressió ben catalana i que es reflexa bastant la sensació que crec que molts de nosaltres teníem en aquell moment. En aquesta imatge hi ha a l'esquerra, baix, en blanc i negre, el que podem veure de vista, aquesta cosa, aquest bitxo que s'anomena o que han anomenat coronavirus. Això està fet amb un microscopi electrònic. El tamany d'això que esteu veient, per fer-vos una idea, és 1000 vegades més petit que el que seria dividir 1 mil·límetre, que feu un regle i busqueu 1 mil·límetre, doncs dividiu 1000 vegades 1 mil·límetre i després torneu a dividir 1000 vegades. Aquest és el tamany d'això que esteu veient aquí. A partir d'aquí, els científics han anat fent les seves càbales i han acabat ensenyant-nos aquest dibuix que veieu a la dreta a dalt, aquesta reproducció del que seria el virus, aquesta pilota amb aquests sortints en color vermell, en forma de massa, i que és el que li dona aquesta imatge de que porta una corona i per això se l'anomena coronavirus, aquest tipus de virus. I a baix és una representació del que els biòlegs descriuen que és un virus, que en el fons no és més que un embolcall de nucleoproteïnes i lípids i a dintre un tros de material genètic. A l'hora de descriure què és això, els científics encara no s'han posat d'acord si això es pot ser considerat un ésser viu. Aquest
això que diem virus ni pensa, ni menja, ni es mou per si sol, ni té cap altra característica d'un ésser viu, sinó és que té un material genètic, això que està representat amb rosa, i que és el que fa que quan entra a l'interior de les cèl·lules d'un altre ésser viu es reprodueixi amb tan mala bava, interpretem els humans que podem pensar, que el que fa és destruir les nostres cèl·lules. Però ell no té cap mena de ganes de destruir les nostres cèl·lules ni cap interès. De fet, un dels problemes dels virus molt letals és que si maten a l'hoste no es poden reproduir i per tant també s'extingeixen. En aquest cas ens hem trobat amb un virus que ha causat una pandèmia a nivell del món. A dalt a la dreta veieu un mapa de calor, que en diuen. En vermell és on va anar apareixent la infecció per aquest virus. Com sabeu, totes les traces que tenim fins ara parlen de que va iniciar-se en una ciutat amb molta població de la Xina, a partir del qual es van estenent arreu del món per contactes de gent que ha anat viatjant en un lloc i un altre. Va anar d'Orient a Occident i, com veieu, ha afectat més a l'hemisferi nord que a l'hemisferi sud en els seus inicis de la infecció. S'anomena pandèmia perquè no està localitzat en un lloc concret del món, sinó que afecta a qualsevol lloc del món simultàniament. I s'anomena que és una pandèmia perquè afecta a molta gent alhora. Aquest virus té la característica que s'assembla bastant al virus de la grip normal i corrent, és a dir, és molt contagiós per via respiratòria i, per tant, pot arribar a afectar a molta gent. En les gràfiques que us he anat posant aquí veureu el nombre de casos, per exemple, a la ciutat de Barcelona, com va anar creixent durant les primeres setmanes, a partir del moment en què es decreta l'estat d'alarma i el confinament va decreixent, i a mesura que va anar-se caient l'estat d'alarma, va anar pujant i ara sembla que estem en un moment en què el número de persones infectades es manté més o menys estable amb una certa tendència les últimes setmanes a créixer. Això és a la ciutat de Barcelona. A dia d'avui, si no recordo malament, estem amb una taxa d'uns 1.000 contagis diaris, el qual vol dir que d'aquí a final d'any, si tot segueix així, hi haurà 90.000 persones més infectades. A l'estat espanyol, 1 milió de persones infectades. I, malauradament, aquest virus, a part de ser molt infecciós, causa més mortalitat i més problemes de salut que el virus de la grip. De manera que els estudis actuals parlen de que triplica la taxa de mortalitat del virus de la grip. I això és especialment important, com podeu veure a la gràfica de dalt, el dibuix de dalt a la dreta, amb taronja i groc, a la població de major edat. Com més gran és la persona, més risc de mort té per la infecció amb el virus. Un tema en concret que podem parlar després serà el que ha passat a les residències de gent gran. Finalment, en aquest dibuix hi ha una gràfica que s'ha fet famosa. Segurament ha quedat una mica desfasada, però serveix per explicar que hi ha hagut un augment important de casos de persones malaltes, que és el que s'anomena primera onada, i que requereix, en molts casos, com heu vist o com hem sabut, una intervenció mèdica molt important. Algunes persones han necessitat i necessiten encara a dia d'avui ser ingressades en unitats de cures intensives durant força temps. Altres no, però en planta, amb tractaments mèdics molt intensos i agressius. Es parla d'una segona onada, que constituirà aquelles persones que han superat la malaltia, però particularment a nivell
respiratori tenen grans complicacions que requereixen, per exemple, fisioteràpia respiratòria i altres tipus. Com s'ha fet present, sobretot les últimes setmanes i l'últim mes i mig, sobretot des que hem tornat de vacances d'estiu, una de les conseqüències importants d'aquesta pandèmia és que ha requerit que el sistema sanitari es bolqués en el seu tractament i hi hagi, diguem que, poder tenir menys en compte altres trastorns, altres patologies, altres condicions mèdiques, sanitàries, que no per haver una pandèmia han deixat d'estar presents en la societat i requerit tractaments que s'han anat posposant o en alguns casos no s'han pogut fer durant tot aquest temps. I finalment, amb la línia vermella, i que potser és el que més ens pot interessar a dia d'avui, tots els estudis mostren que una pandèmia d'aquest tipus té en el mitjà i al llarg termini conseqüències sobre la salut mental de la població que ha estat sotmesa a aquesta infecció. Estem a l'espera d'una vacuna, d'aquests científics que estan a correcuita buscant una eina terapèutica que permetrà no curar una malaltia, sinó evitar que ens infectem. Això a dia d'avui no està sobre la taula i, per tant, ens hem hagut d'inventar altres maneres de fer front a aquest coronavirus. Quines han sigut? L'aïllament, tancar-nos, el confinament, i utilitzar una cosa que ens tapa l'entrada i la sortida del nostre sistema respiratori de manera que disminuïs el risc d'infectar les altres persones, la distància social, de manera que encara que estem en contacte amb una persona, el risc de que el virus exhalat en el nostre alè arribi a l'altra persona sigui menor, i també el rentat de les mans, perquè si el virus que està circulant es toca amb els palmells de les mans, és fàcil que ens contaminem a nosaltres mateixos o als altres. Fins aquí, com sabeu, és el mateix que feien els ciutadans del món l'any 1918, quan va haver una pandèmia de grip similar a la que hi ha actualment, que va causar milions de morts a tot el món. El que passa que va quedar dissimulada per la Primera Guerra Mundial, però va ser una situació relativament semblant. Ens hem plantat a començaments del segle XXI i és cert que hem tingut algunes eines terapèutiques, alguns tractaments mèdics que no tenien al començament del segle XX. Tenim millors UCIs, tenim personal sanitari millor, més ben preparat i amb major quantitat, però no tenim un tractament eficaç a hores d'ara per al tractament d'aquesta malaltia, digui el que digui el senyor Trump ahir i abans d'ahir. Això és el que hem pogut fer fins ara. Tot això m'ha fet pensar que algunes coses ens ha posat sobre la taula. Una que m'ha semblat molt interessant és com el sistema científic, la ciència, ha estat pràcticament en els titulars dels diaris, dels telenotícies i en les converses quotidianes de la gent, potser per primera vegada o de manera més intensa que en molts altres moments de la història recent. La gent ha descobert que la ciència no s'assembla gaire al que a vegades romànticament pensem, que és allò que li va passar un dia a Arquímedes, que va dir Eureka i havia descobert la fórmula matemàtica del moviment dels planetes. Això en ciència no passa gaires vegades, per no dir mai. La ciència, el mètode científic, és molt més lent, necessita el mètode de l'assaig i error i no avança tan ràpidament com voldríem moltes vegades els éssers humans que necessitem respostes ràpides i senzilles. Aquest fet jo crec que ja explica d'alguna manera l'aparició de teories conspiranoiques que es volen explicar
què ha estat passant amb aquesta pandèmia. Els humans tendim a buscar respostes quan a vegades no n'hi ha. És més fàcil atribuir, com han fet algunes persones notament famoses, que hi ha algú que ha volgut castigar o aprofitar-se dels éssers humans amb aquesta pandèmia, cosa que pot facilitar trobar algú contra el qui anar, però que no ens ajudarà massa a fer front a la situació a la que estem sotmesos. L'altra cosa que em sembla que ha posat molt de manifest la situació que estem vivint és que ens ha fet adonar com és d'important la relació entre els éssers humans. Haver estat confinats, haver hagut d'estar-nos tancats a casa o a prop de casa, sortint poc, ens sembla que ens ha fet entendre a molts que els éssers humans, sense el contacte amb els altres, valem per poc. No servim per gran cosa i no tirem gaire endavant sols i aïllats. Això és una manera que és molt present en el dia d'avui, per exemple, com podem parlar un moment després, el que ha passat als nanos amb les escoles o a les persones grans que s'han vist confinades en una llar, una residència. I finalment, en aquest apartat, em sembla que també és molt important posar altra vegada sobre la taula el fet que els condicionants socioeconòmics influeixen de manera molt important en la salut de les persones. Una dada que acabo de llegir en una publicació recent és que a la ciutat de Barcelona el barri amb major taxa d'incidència, que em sembla que són 5.000 i escaig persones per 100.000 habitants, és el barri de Montbau, no és el barri de Pedralbes. Tenir un nivell socioeconòmic baix correlaciona amb major possibilitat d'haver-se infectat pel coronavirus, correlaciona amb tenir més seqüeles d'haver-se infectat i comporta major risc de no tenir accés a un sistema sanitari que et permeti tirar endavant si arribes a estar infectat. Crec que són lliçons que ja hauríem d'haver pres en l'anterior crisi econòmica, però que ara s'han posat de manifest encara de manera més evident. Aquesta és la transparència que potser té més contingut sobre els efectes de la salut mental. Per què diem que la Covid-19 té efectes sobre la salut mental de la població? El Covid-19 afecta d'alguna manera el cervell de les persones infectades? Doncs bé, sembla que no, que en molt poques ocasions hi ha una afectació del sistema nerviós central, tot i que no es descarta. Es calcula que un 0,25% dels infectats han desenvolupat alguna afectació del sistema nerviós central, que en algunes persones ha donat trastorns del moviment. Està clar que provoca mal de cap de manera important o, com sabeu, un dels fenòmens que crida més l'atenció és que en algunes persones provoca anòsmia, la incapacitat per olorar coses, i això és clarament una afectació del sistema nerviós central. Però trastorns mentals, ningú pot afirmar que el coronavirus per si mateix hagi provocat cap trastorn mental. De fet, cap trastorn mental està provocat per un agent infecciós ni cap altre agent extern al propi ésser humà que coneguem a dia d'avui. Doncs, si és així, de quina manera ha afectat el coronavirus a la salut mental? Doncs, com ha explicat molt bé el Lluís al començament de la presentació, doncs perquè ha causat, a través del confinament, un aïllament de l'ésser humà, una sensació de pèrdua de control de les nostres pròpies vides, una situació de desemparament davant d'alguna cosa que no podem controlar, i això són variables que donen lloc a un augment de l'estrès. Els éssers humans som així i la incertesa
el perill, anticipar el perill, ens posa en una situació de major vulnerabilitat respecte al nostre equilibri mental. Per exemple, ha sigut molt important en els nens, per dividir-ho en franges de població per edat, el fet de no haver pogut anar a l'escola o haver tingut activitats de lleure des del mes de mitjans de març fins a l'acabament de l'escola. Els nens a l'escola, a part d'aprendre la lliçó, es relacionen amb altres nens de la seva edat i d'altres edats, però sobretot de la seva edat, i a través d'això tenen un procés maduratiu que els permet créixer i desenvolupar-se psicològicament. No haver-ho pogut fer està clar que pot haver afectat a una part important de nens. Els estudis que hi ha arreu del món és que això correlaciona la durada de confinament amb les conseqüències en salut mental dels nens al cap del temps. I els adolescents. Els adolescents han sigut una de les víctimes, juntament amb els nens i la gent gran, de tot aquest període de la pandèmia. Els nens i els adolescents s'infecten poc o menys que la població adulta i quan ho fan emmalalteixen menys, tot i que no hi ha persones que sí que emmalalteixen greument. A dia d'avui no sabem, desconeixem molts dels factors que comporten per què algunes persones emmalalteixen més o menys, independentment de l'edat. Però els adolescents, haver-los hagut de confinar a casa i no haver pogut sortir amb les nòvies, amb els amics, a fer les seves coses, a fer esport, a anar als casals, a fer grups de música, això ha comportat, com sabreu els pares d'adolescents, en alguns casos, greus conflictes a nivell intrafamiliar. Alguns nanos han optat per tancar-se a casa, enxufar-se a l'ordinador, canviar el ritme d'anar a dormir i de menjar, etc. I ara costa, Déu i ajut, tornar a una certa normalitat. En gent gran, què hem de dir? La gent gran, les principals víctimes d'aquesta pandèmia. La taxa de mortalitat en les residències de gent gran clama al cel i fa feredat imaginar-se ser una persona gran en una residència, tancat, sense tenir accés a la teva família o a les teves persones de contacte i anar veient com anava evolucionant tota aquesta situació a dintre de la residència. Les persones grans, a més, penseu que tenen la sensació de que el que no puguin viure en les immediates setmanes o mesos ja ho tenen perdut. No tenen molta esperança, com podem tenir les persones més joves, que això potser passarà d'aquí un any o 2 anys. Parlar d'una persona gran d'aquí 1 o 2 anys pot ser parlar-los d'una cosa que ja no està ni al seu abast. Jo crec que és un dels col·lectius en què haurem de posar major èmfasi a partir, en aquest moment i a partir d'ara. No hem de menystenir, per exemple, les persones que ja tenien un trastorn mental de llarga durada, en aquests moments en què han esclatat la pandèmia. Aquestes persones han vist molt restringida la seva capacitat de ser atesos pel sistema sanitari. Per molt que ens hem esforçat uns i altres, no és el mateix poder ser atès en el teu centre de salut periòdicament, cada mes, cada 2 mesos, que rebre una trucada de tant en tant a casa teva preguntant-te com estàs i donant-te un cert acompanyament. Algunes de les persones s'han sentit molt alleugerides de no haver de sortir de casa. Persones que més aviat tenen tendència a tancar-se en si mateixos, a defugir de la relació social, s'han sentit la mar de còmodes i ara ens les veiem i desitgem per intentar treure'ls d'aquesta situació. En canvi, d'altres, més aviat, ens han sentit com dins d'una presó. Ens trucaven demanant la possibilitat de poder sortir a passejar perquè no ho aguantaven dintre del seu domicili.
I finalment, un tema que en el nostre país ha sigut més important que en d'altres, probablement ens va agafar una mica desprevinguts i amb una situació de major precarietat que en altres països del nostre entorn, és que un percentatge elevat de les persones infectades, sobretot en els primers moments, van ser personal sanitari i persones de serveis socials que estaven atenent a altres persones en situació de dependència. Això ha tingut greus conseqüències sanitàries, perquè si les persones que han d'encarregar-se dels altres no poden estar fent la seva feina, tampoc es pot fer el degut tractament. Però, a més, és que les persones que han estat al peu del canó durant tots aquests mesos estan en un estat d'esgotament i de tensió més elevada que altres parts de la població. I s'entén que de manera continuada vagin reclamant conscienciació i col·laboració a la resta de població per no posar-se en risc, perquè no voldrien haver de tornar a fer el que van fer els mesos de febrer, març, abril, maig, en què el sistema sanitari es va haver de reorganitzar com si estiguéssim en una situació d'alerta màxima per atendre aquesta població, i entens que els hi faci molta ràbia veure gent que no segueix les indicacions del sistema sanitari. Els nostres sistemes de salut mental, els nostres centres de salut mental d'aquí del barri de Sants Montjuïc, tant d'adults com de Montjuïc, hem de transmetre-us que no han vist augmentada la demanda d'una manera significativa. I direu, bueno, doncs aleshores això és contradictori amb el que estàs dient. Jo crec que no. Jo crec que amb la situació en la que estem, en què l'atenció primària està pràcticament dedicada només a l'atenció a la pandèmia, en què les escoles acaben d'obrir i els equips d'assessorament psicopedagògic encara estan intentant entomar l'inici del curs, en què tot plegat està en una situació molt precària, el fet que en aquests moments estem atenent la mateixa quantitat de gent que teníem l'any passat és significatiu de que és molt probable que la carma tensa que estem en aquests moments comporti mesos, setmanes, mesos, un increment de la demanda dels serveis de salut mental. El que sí que hem vist és que allò que arriba als centres de salut mental en aquests moments té major complexitat, tant per al tipus de característiques clíniques que presenten els pacients com la dificultat d'utilitzar recursos socials i d'altre tipus a nivell comunitari que normalment fan suport a la nostra tasca més sanitària. Aquesta és gairebé l'última o la penúltima i és venir a presentar-vos algunes propostes d'acció que tenim en el cap. La primera i una de les nostres dèries serà defugir la psiquiatrització del malestar que comporta una pandèmia. He llegit fa un parell de dies que als Estats Units ja s'han inventat una paraula per anomenar les alteracions en salut mental posteriors a la pandèmia per coronavirus, que és la coronafòbia. Jo intentaré defugir que hi hagi una malaltia mental associada a la pandèmia. Aleshores, què és el que ens proposem ara en aquest immediat futur? Doncs per començar, intentar continuar lluitant contra la pandèmia. Si no aconseguim disminuir les taxes d'infecció i de persones que desenvolupen malalties greus com a conseqüència d'aquesta infecció, totes les conseqüències en la salut mental de la població seran pitjors. I, a més, sabem, tots els estudis ens ho mostren, que les persones amb trastorns mentals tenen major probabilitat d'infectar-se i, si ho fan, de tenir complicacions més greus i de morir que la població general. Per tant,
Nosaltres pretenem reprendre, de fet ja ho estem fent, no ho hem deixat de fer ni un sol dia des del 14 de març, però reprendre una major activitat presencial, poder atendre presencialment a totes les persones que ho necessitin, però al mateix temps mantenim unes mínimes normes d'higiene i de seguretat sanitària per intentar que no comporti majors taxes d'infecció i, per tant, continuarem mantenint les eines telemàtiques de relació amb les persones que consulten amb nosaltres, telèfon, videotrucades, etc. Més enllà d'això, pretenem promoure intervencions a nivell comunitari, escoles, centres cívics, xarxes informals, de manera que puguem donar suport a l'aïllament, a la solitud, a la sensació d'estar desvalguts de la població que ens pertoca d'atendre, bàsicament en el districte de Sant Montjuïc, tant de nanos, de menors, com de gent adulta, com de gent gran. I en aquest sentit, la nostra intenció és col·laborar amb serveis socials, amb les xarxes educatives, coordinant casos, coordinant possibles intervencions, etc. I finalment, una tasca que pensem important de fer és donar suport als cuidadors professionals, metges de capçalera, infermers, treballadors socials, treballadors del camp de l'educació, de serveis socials, centres cívics, etc., perquè sense aquestes persones estiguin amb una certa capacitat de feina productiva encoratjada i valuosa, a tirar endavant amb el que ens ve a sobre serà molt complicat. I només mencionar una última cosa, en aquest sentit, és evident que una de les conseqüències en la salut mental de la gent, que tindrà conseqüències en la salut de la gent, ha sigut que la situació d'aïllament, d'estat d'alarma, ha impedit a molta gent poder acomiadar-se d'una manera més o menys ritual de les persones que han mort durant aquest temps. Intentar ajudar aquelles persones que hagin hagut de patir la mort d'un familiar, d'un ésser proper durant aquestes setmanes. Pensem que serà una tasca fonamental per part nostra. Bé, fins aquí la meva presentació. Espero haver-vos donat elements per pensar i que pugueu preguntar, comentar i tot allò que vulgueu. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, David. Si pots deixar de compartir pantalla... Vaig. Obrirem... Ja està? Sí, perfecte, molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per la presentació, molt interessant, molt estimulant. Fer tot un repàs de la malaltia i dels efectes de l'impacte, no tant per l'efecte directe del virus, sinó per això que tu mateix has comentat de com provoca reaccions a l'estrès. Em fas pensar que aquest article, jo també el vaig llegir, l'article que sortia en Medscape, sobre la coronafòbia, i que els mateixos autors acabaven reconeixent que era un trastorn adaptatiu dels de tota la vida, però que els hi venia de gust posar-li un nom per posar una etiqueta, com acostumen a fer els psiquiatres. Exacte. I amb el risc que té posar etiquetes a segons quines coses, perquè aleshores ja l'únic que s'ha de fer és tractar allò, perquè com que té un nom, és una malaltia, doncs anem a tractar una malaltia. Des del camp sanitari només, per exemple. A medicaments, si pot ser. Qui vulgui intervenir, recordeu que teniu una funció a baix de tot que es diu participants. Qui parla? Cristina? Cristina Val? Cristina, dona't d'alta el micro, el tens silenciat. Sí? No et sentim. Has d'anar a la barreta de baix de tot
Lluís, em sembla que ha dit que no, que no. No volia dir res, no sé si hi ha hagut una confusió. No, perdoneu. Vale. M'havia semblat que tenies la mà aixecada, perdona. Ningú s'anima. Bueno, yo prefiero echar la mano, pero es que no. Una pregunta, sí? Ets Ferran? Ferran Busquets, sí. Ferran, no se sent molt bé. Et sentim molt malament, Ferran. Avui no dic el mateix, un segon. Ara se'm sent... Molt millor. Força millor, endavant. Ara se'm sent millor, ara? Molt millor. Sí? Sí. Endavant. Val. Doncs una pregunta així ràpida. A totes aquestes situacions que esteu comentant que es produeixen amb les persones, és a dir, no pel virus, sinó segurament per les mesures, entenc que és més que res per les mesures que es prenen per combatre el virus, més que el propi virus. La meva pregunta és aquests impactes que pot tenir amb les persones amb la salut mental o com ho vulgueu dir, quina capacitat de ser reversibles o no pot tenir? No sé si m'estic explicant. Al final de tot, jo no t'he entès al final, Ferran. Si són fàcilment reversibles o l'impacte que pot tenir en les persones pot ser realment complicat que siguin reversibles. M'estic explicant o...? Sí. Més o menys. Més o menys? Més o menys, no? Bueno, ara, si algú vol dir alguna cosa... No? Ara intento dir alguna cosa, Ferran, però abans de dir res sobre això que preguntes, suposo que tothom coneixeu el Ferran Busquets, de Fundació Arrels. Comentava, Ferran, que no sé si has vist avui la notícia de que quan les persones estan confinades en un diguem la fira, que no em surt la paraula, en un poliesportiu, en un lloc així massiu, les taxes d'infecció són molt més elevades que en un altre escenari o quan és en un domicili que hi ha molta gent assassinada. Res que no sapiguéssim, però que ens hauria de fer pensar en quines polítiques hem utilitzat per atendre a les persones sense llar aquests mesos. No és una pregunta que es pugui respondre així en general, dependrà molt de cada persona. El que sí que és veritat és que el que tots els estudis ens diuen és que si esmercem alguns recursos per fer-ho, la gent podran entomar les conseqüències de tot això que ha passat d'una manera diferent de si no fem res. Que si no modifiquem una mica la manera en què podem atendre la població a partir d'ara, ens trobarem amb conseqüències que segurament no es veuran al cap d'un any o 2 anys, però sí que es veuran a llarg termini. Això s'ha estudiat en situacions de catàstrofes en diversos escenaris. Quan s'ha pogut fer un treball amb la població afectada de manera comunitària, no vol dir posar molts més metges a vegades, o posar més equips sanitaris, sinó donar recolzament a aquelles persones. Per exemple, en situacions d'atemptat, la gent, al cap d'un temps, ha pogut passar tot el malestar que comporta aquella situació i que és natural i consubstancial als éssers humans i pot reprendre una vida més o menys activa i normalitzada. En aquests llocs en què això no s'ha pogut fer, a vegades té conseqüències en l'educació de les persones, els resultats acadèmics, la capacitat de treballar, les conflictives familiars i tot aquest tipus de coses que no es veuen immediatament, sinó que es veuen al cap de 5, 6, 8, 10 anys. Jo, per complementar això que em comenta el David, jo diria que això dependrà molt també de les condicions socials en què visquin les persones. És a dir, les persones que visquin amb més factors socials de risc, amb pitjors entorns relacionals
en pitjor situació econòmica, amb menys formació, amb entorns amb menys renda, d'alguna manera, probablement tindran un risc que es pugui cronificar més la seva patologia mental. Em sembla que l'Elisenda ha demanat la paraula. Elisenda? Hola, bona tarda. Aquí estem, cicle d'integració social. Ens sentiu bé? Benvinguts. Sí? Molt bé, sí Gràcies. senyora. Hi ha un alumne que vol fer-vos una pregunta. Molt bé. Que no sigui difícil. Bueno, no sé si es desvia molt del tema o no, però heu parlat una mica de les afectacions que ha tingut el coronavirus a la psicologia de les persones i crec que pot ser que sigui perquè no us toca, però crec que no heu tocat un tema bastant important, que és que hi ha molta gent que ha negat l'existència del coronavirus i realment no hi creuen que és una mentida. Teniu alguna opinió o alguna explicació de per què això passa? Jo crec que sí que he fet una certa referència a això, quan he parlat de les teories conspiranoiques. Una de les teories possibles és no existeix el virus. No sé, com es diu? El Miguel Bosé no sé si és el que té aquesta teoria, perquè no he volgut seguir-lo. No sé si s'ha adherit a aquesta teoria o a la teoria que és el Bill Gates que ens vol introduir un microxip en el nostre cervell. No sé, que és l'altra gran teoria, no? Són dues variants de la mateixa cosa. O nego l'existència d'un problema, que és la teoria, la vessant dir no existeix, el coronavirus no existeix, això de les infeccions no existeix. O l'altra és que hi ha algú que ha posat en marxa aquest problema, aquesta malaltia, per tant, anem per aquest que l'ha causat i hem resolt el problema. Ni una cosa ni l'altra. Malauradament, com us deia, la ciència dona pel que dona pel molt, però no és tan ràpida com voldríem. Hem descobert els mecanismes més íntims, o estem descobrint els mecanismes més íntims de funcionament d'aquest virus. Mai en la vida, en la història de la humanitat, mai s'havia seqüenciat el virus, l'ARN d'aquest virus, em sembla que va ser la primera setmana que es detectés la pandèmia. Però això no ens ha comportat poder-hi trobar un medicament encara per lluitar contra ell. És així, i això als éssers humans ens costa molt d'entomar-ho, de no tenir respostes a les coses. I per això és fàcil buscar la negació o trobar una manera d'identificar un dolent contra el que hem de lluitar i es resoldrà el problema. Jo crec que va per aquí. No sé si també volies fer menció a un fenomen que hem vist, que pot arribar a ser preocupant, tot i que s'ha de dimensionar, que és que els joves no sembla que no s'ho prenen tan seriosament. No sé si volies dir això, però que sí que seria un tema a parlar i compartir entre tots. Voleu preguntar alguna cosa més des de la classe? Doncs donem el pas. Lluís Barea, endavant. Un moment, sisplau. Jo només volia comentar una petita reflexió. Crec que ha sigut molt interessant el que ha explicat el David Clusa i jo crec que sobretot m'ha impactat molt, m'ha interessat molt tot el tema de l'abordatge més a nivell comunitari. Jo treballo als serveis socials com a psicòloga en un districte bastant afectat, Nou Barris, i penso que si no fem servir dels recursos comunitaris que n'hi ha i fent grups d'ajuda mútua o fent ús de les xarxes de suport o tots els grups que hi ha als centres cívics o que els fem als serveis socials, que no ens en sortirem perquè els recursos són limitats. Ja estem veient que només això, que m'ha semblat una intervenció molt adient en aquest sentit. Gràcies. Gràcies a tu, molt d'acord. Com sabeu, Nou Barris és el barri més afectat en percentatge de població per aquesta situació de la infecció pel coronavirus.
Luis, adelante, tienes la palabra. Pero tienes el micro apagado, Luis. Ara sí. Ara sí. Bona tarda a tots. Moltes gràcies per poder participar. Moltes gràcies, David, per la teva exposició. I una mica sí que, escoltant-te, feia record de com treballa una fundació tutelar en l'àmbit de la salut mental i volia, i conforme anaves parlant, jo feia record del temor inicial que teníem a la situació que es podia esdevenir amb el treball diari, amb les persones, i com, passat el temps, havíem observat que al final, vull dir, el dia a dia per la major part de les persones, excloent, com has parlat tu, de la vivència personal de cadascú, tancat a casa seva, però en general s'esperava una situació caòtica, que ha estat caòtica en algunes circumstàncies concretes, però que en general havia funcionat força bé. Però sí que és cert que potser sí que comencem a veure l'impacte que ha tingut tota aquesta temporada, sobretot en el que és la represa del dia a dia. Potser per moltes persones ja s'estava bé, per alguns perfils ja s'estava bé estar tancats a casa i mantenir una distància al món exterior, però així comencem a copsar el retorn i l'impacte, sobretot més que l'impacte del confinament, l'impacte del retorn a la vida del dia a dia, que a mi, o almenys jo l'estic visquent, potser amb més intensitat. Però, a més, també volia fer la reflexió de que la conseqüència que tindrà l'impacte d'aquesta vivència que hem tingut és l'impacte que tindrà la consegüent crisi que diuen que arriba, perquè en el moment que potser siguin més necessaris aquests serveis de salut mental, doncs segurament ens trobarem que els recursos siguin menors, quan a més a la suma de l'impacte de la vivència del coronavirus vingui l'impacte de la crisi econòmica, l'impacte sobre la salut mental de les persones, que em sembla que serà d'encara major intensitat que el que ve. Entonces, sí que volia fer aquesta reflexió perquè és important que des d'allà posem el camp en aquest escenari i anem pensant que si el d'ara ha estat complicat, el que ve ara sumarà a la complexitat actual. I simplement volia fer aquesta reflexió i preguntar-te pel teu parer respecte a aquesta circumstància. Bueno, la segona part la veig més peluda i estic bastant d'acord amb el que sembla que pots anar intuint de que la crisi econòmica que ens ve a sobre de grat o per força comportarà menors recursos proporcionalment per atendre la població que ho necessitarà en salut mental. Aquest és el meu pronòstic, i tant de bo m'equivoqui. Però les notícies que tenim avui dia sobre la taula, per exemple, és que aquest any no hi ha cap augment del pressupost per salut mental, el 2020, a Catalunya. El 2021 ja en veurem, però aquest any no n'hi haurà cap augment de pressupost. N'hi haurà per altres coses relacionades amb el Covid, i evidentment són necessàries per les UCIs, etc., però no hi haurà per salut mental. I que hi hagi els anys següents, doncs ja ho veurem. I aleshores, davant d'això, jo crec que no tenim més remei que organitzar-nos. Tu, com a persona que treballa en una fundació tutelar, doncs ens haurem de posar més d'acord de com millorarem, sense més recursos, i l'atenció a les persones que porteu a la Fundació Tutelar Lluís Artigas i com ho fem conjuntament, els de salut mental, els de serveis socials, els dels centres cívics i els d'una altra entitat. Perquè més, per tirar del carro, dubto que siguem. I l'altre tema que has tocat em sembla interessant i també el comparteixo amb tu. A nosaltres, els de salut mental, els que treballem en la salut mental comunitària des del punt de vista sanitari, ens va sorprendre la capacitat de resistència de les persones els primers mesos. Eren superagraïts
de la poca relació que podíem mantenir amb ells. És un fenomen que tothom ha posat molt en valor, que potser per primera vegada els psiquiatres, sobretot, però també els psicòlegs, els treballadors socials, els infermers, rebien de l'altre costat de la taula, més aviat del telèfon que de la taula, i vostè com està? Ja està bé? Ja es cuida vostè? Això ha sorprès molt als professionals. I ha fet una certa companyia important entre uns i altres. Però estic d'acord amb tu que això té una durada limitada amb el temps. Això que hem estat fent no serà útil durant molt de temps si no tornem a poder tenir una relació una mica més personal, més de cara a cara amb la gent. Moltes gràcies. A vostè. Gràcies, Lluís. En aquest sentit, David, et sembla que les visites telemàtiques substitueixen a les visites in person o com ho veieu? Si m'ho preguntes en general, jo diria que no substitueixen. No poden substituir ni substituiran mai el que és una relació presencial. És difícil d'explicar això, perquè és igual, si el que feu als psiquiatres o als psicòlegs o a la gent que dediqueu a salut mental és parlar amb la gent, bàsicament. A vegades també receptem, però bàsicament parlem amb la gent. Escoltem, diem coses i què més dona? Si està al davant o si estàs a 50 quilòmetres de distància, hi ha una pantalla per mig i us veieu igual. Doncs no, jo crec que no és el mateix. Hi ha una cosa dels éssers humans que ens necessitem, però que ens és més útil, si vols dir-ho així, ens és més eficaç, ens conforta més, si és una relació en què físicament estem l'un al costat de l'altre. Ara, dit això, evidentment, imagineu-vos que aquesta situació que hem viscut l'haguéssim passat sense internet i ens haguéssim hagut d'assabentar les coses per un diari que apareix cada dia en el millor dels casos, aïllats un lloc del món de l'altre, hagués sigut una situació impensable, no? I ha sigut útil i està sent útil i en alguns casos continuarà sent útil, per exemple, en algú que no es pot desplaçar o, i en algunes persones, encara que es pugui desplaçar, pot arribar a tenir la seva utilitat. Estem pensant, molts de nosaltres, que potser una de les coses que romandrà després d'això, perquè com heu entès, com podeu entendre, ens hem vist abocat fins i tot els que eren més reacis a fer això, ho haguem hagut de fer, jo crec que quedarà una cosa mixta amb algunes persones, que potser mantindràs una relació a través de la telemàtica i jo crec que és molt millor clarament el vídeo que la trucada de telèfon, però de tant en tant quedareu per veure-us. Jo és el que auguro que passarà. Molt bé. Gràcies, David. Hi ha una paraula. Laia Vila està demanant la paraula a través del xat. Laia, si vols parlar, hauries de donar-te veu. Aquí, endavant. Hola. Aquí estic. Hola. No, que us sentia ara les darreres aportacions i em venia de gust compartir, com has dit a l'exposició, David, el moment estressant que estem vivint des del sector sanitari al sector social, no? Jo crec que estem empatitzant els uns amb els altres i la cosa s'allarga, no? I aquesta sensació d'incertesa i que sembla que perds el control, doncs ens crea neguit i, per què no dir, ansietat. Sabem que no podem baixar la guàrdia, que no podem agafar-nos una baixa, que no podem desatar-nos de tot això, però que tenim una fortalesa i que aquí que estem molts companys del sector, és un moment de dir-ho, que és el confiar els uns amb els altres. És un moment molt delicat. Jo treballo a Rels, perdoneu, concretament al recurs residencial Llar Pere de Barnés,
i que en aquells moments, a més, hi ha algun cas de Covid actiu i ho estem portant com podem. Però què passa? Des del dia 13 de març, la llar, com a residència, ens confinem i ens confinem, com vosaltres heu dit, amb tot el que té a veure, ens confinem amb el món, la solitud que ja per si porten les persones sense sostre i a sobre la solitud amb la ciutat, amb els carrers, amb el dia a dia. I es prolonga fins a dia d'avui. Nosaltres quasi que no ens hem desconfinat mai. I ara entren els primers casos, per tant veiem que això s'allargarà molt. En salut mental... Perdona, Laia, has dit que ara teniu els primers casos? Sí, ara tenim. Sí. Ciència pura, ens desconfinen, anem de vacances, comencen a entrar els casos. Mentre tothom ho hem fet bé, hem sigut responsables o ens han coartat més la llibertat, doncs s'ha controlat. A la que ens hem descontrolat, doncs estem com estem, no? Fins aquí bé. Comencem a 13 de març i comencen els ingressos involuntaris. Nosaltres som un curs de reducció de danys que ens agrada treballar a la una amb l'equip de psiquiatria, amb altres professionals de la xarxa i realment, com a última instància, fer ingressos involuntaris. Per tant, com a professionals, ens saltem la nostra manera de treballar i en fem 3, 4 i això ens crea angoixa perquè ja no és la nostra manera, però és l'única manera de confinar aquestes persones. Agressivitats, trastorns de conducta, impulsivitats... Anem treballant més o menys a la una, amb certes, a vegades, discrepàncies, podem dir, entre professionals, moments d'estrès creen més les discrepàncies. Per això dic que és un moment d'anar més a la una, perquè ara que se'ns reconfina, la burocràcia diu no pot entrar ningú al recurs, no podeu anar al metge, no poden entrar els metges, no poden entrar els infermers i tenim a la gent més exaltada que mai. Quan més els necessitem, o sigui, és un reclam de com ens organitzem, vindria a ser un reclam, un auxili, de dir, és un moment de no pensar, els gestors que fem papers i fem protocols i pensem en el protocol i el protocol només conté, protegeix, posa normes, però no recorda que ara és quan més us necessitem els psiquiatres, és quan més us necessitem els infermers de psiquiatria, és quan més els educadors de psiquiatria us necessitem i que, com tu dius, no només una trucada, sinó poder trucar a la porta, amb EPIs, amb un buzo, m'és igual, però entreu. O sigui, jo reclamo, entreu, perquè us necessitem els professionals del sector social i us necessiten les persones ateses. I jo el que estic intuint és que entre la burocràcia, les normatives, els plans de confinament, els plans de contingència, l'Estat i la pròpia por de cada professional, creem més individualitat i més barrera. Jo exposaria de dir, ostres, repensem que al final les normes les podem canviar des de dintre. I moltes vegades les posem nosaltres. I és així. Jo agafo aquella norma que em diu posa't 4 EPIs i no entres a cap lloc i si tinc por l'agafo com la meva bíblia, però també tinc la capacitat de fer una lectura flexible, a dir, si hi ha unes prevencions i ho estic fent bé, doncs potser puc seguir tenint. És una mica un reclam de dir, anem a la una, donem-nos confiança, a vegades no podreu estar, per tant ens haureu de creure més del que estem dia a dia amb la persona. Això a vegades amb algun professional passa, amb altres no, necessito veure-ho, necessito tastar-ho, però clar, si no hi ets, m'hauràs de creure, I, potser està molt desorganitzat tots aquests pensaments, però crec que és un bon lloc de traslladar-ho perquè hi pensem, que ens necessitem fer més pinya que mai per en sortir-nos-en. Sí, moltes gràcies, Laia. A mi se m'ocorreix dir un parell de coses en relació a això. Una, tangencial si vols, però important. Avui s'ha publicat no sé si és un article o un treball o una cosa així, un document,
en què s'avaluava en quina situació estaven els assistencials en aquests moments, per nivell d'estrès, etc. Doncs és interessant que una de les conseqüències de les que parla l'estudi és els professionals que estan menys pitjor o millor són aquells que estan treballant en un equip en el que confien que es donen suport els uns als altres, que es poden parlar les coses, que les coses es discuteixen i s'acorden entre uns i altres, doncs aquests professionals diuen que estan millor que els que no tenen aquesta possibilitat de treballar d'aquesta manera. Aleshores, això em fa pensar que jo encararia aquesta demanda que fas o aquesta reflexió que fas intentem constituir-nos com un sol equip o un sol grup de persones que tenim un encàrrec i a veure com ens les apanyem per fer front a l'encàrrec, que no és teu ni és meu, és de teu i meu alhora i de les persones a les que ens hem d'atendre. Jo crec que aquesta és una manera d'encarar-ho que pot portar a alguna banda. I l'altra reflexió, que és més difícil, és que estem en un moment en què tots esperàvem que ens n'anàvem de vacances i quan tornéssim, bueno, duraria uns mesos, aguantem fins a la vacuna, la famosa vacuna, i tots contents i s'ha acabat el problema. I fa la pinta que no, que no serà tan fàcil. I llavors, com tu deies, o podem adoptar aquesta actitud defensiva de, bueno, la norma diu això i per tant m'atenc a la norma i em protegeixo i ja està, o pots passar-te al contrari, com s'ha mencionat abans, d'aquí no passa res i tot s'hi val. Doncs trobar un equilibri entre les dues coses és molt difícil perquè, a més, és molt canviant la situació, però és el que jo apel·lo que hem de fer entre tots. Aquests equips de treball han de ser flexibles i no prendre decisions massa a llarg termini, però sí prendre decisions per la setmana que ve. La setmana que ve què és possible de fer i què no és possible de fer? Doncs allò que sigui possible de fer, fem-ho. I la setmana que ve ja veurem si es pot fer més o no es pot fer, però el que es pugui fer, intentem-ho fer. Gràcies. Algú vol demanar la paraula? David, no et sento. Perdó. Que no sé si algú vol aportar alguna reflexió, alguna idea sobre el tema de la gent gran i les residències, que ha sigut molt dramàtic al meu parer. Bueno, seria una miqueta això mateix que estava explicant la Laia, no? De l'aïllament, per la por, per un cantó per la por, clar, s'ha provocat una situació d'aïllament i de desconnexió amb tot l'entorn de la família, amb tot l'entorn que podia acompanyar i que podia donar alivi a tota la part emocional. Llavors, és una mica la situació aquesta que estava explicant la Laia, però portada a l'extrem, no? És dir, com determinats protocols per salvar una cosa o per preservar una cosa per un altre cantó descuiden de forma massiva una altra que és exactament també important de tenir en compte, que seria tot l'aspecte relacional, no? És sangrant el que ha passat a les residències. Bueno, també jo penso que ha passat perquè els hi ha agafat amb una mica, perdoneu-me, amb pilotes, no? Vull dir que si va agafar el que és tota l'atenció primària, diríem, es va agafar molt amb el peu canviat, doncs a les residències on el risc de mortalitat per part del coronavirus era molt més alt, doncs es va agafar molt més per sorpresa i amb molt menys preparat. Ha estat un còctel tremendo. Sí, sí. Però jo sobretot volia fer la reflexió de que, a més de tot això,
sí, es podria haver tingut molt més en compte les necessitats emocionals de la gent que està en un lloc que no pot sortir, no? I que podrien haver esmerçat uns certs recursos i esforços en poder trobar la manera de poder connectar amb la gent. I jo crec que això ha de fer portar una reflexió al conjunt de la societat de que la manera que tenim d'atendre la gent gran, que tots aspirem a ser-ho algun dia, no és una manera massa adequada amb coronavirus ni sense coronavirus. Em sembla que algun alumne del cicle d'una Ultramer vol dir Molt bé. alguna cosa. Soc jo el que... És una opinió, o un comentari que jo el que he notat que quan va començar la pandèmia ens va pillar tots així per les espatlles, saps? Que ens va pillar desprevenits i va ser molt difícil tirar endavant. Però clar, a finals de juny per allà la cosa ja estava una mica més controlada. I el que crec que en aquell moment, clar, alguns vam baixar la guàrdia, és quan tothom es va descontrolar i tothom va fer com tirar pel seu camí, jo faig això, faig l'altre. I crec que, clar, és com que aquí hi ha un altre cop el desnivell que torna a fer que tothom estigui un altre cop ara així, intentant tirar un altre cop cap endavant. Vull dir, es podia haver portat la situació molt més millorable, vull dir, amb més precaució. I crec que no es va fer tan bé. Per això, potser, i per altres casos, la cosa és que estem així encara en alguns llocs. Per exemple, a Madrid, per allà. Que això no només afecta a nosaltres, no, és que ens està afectant a tots i crec que és com que la gent està pensant en si mateix i el pensar en si mateix està fent que, a part que t'afecti tu mateix, estigui afectant a tota la resta. Està molt bé. Jo crec que això ja ens ha passat a tots quan teníem més o menys la teva edat, que penses que les coses són molt més fàcils del que a vegades són o que tenen menys conseqüències de les que són. Però sí, em sembla que el que he posat de manifest això, i és interessant de transmetre-ho a la generació més jove, és que tots formem part del mateix barco i que aquí o remem tots cap al mateix costat o les conseqüències són per tothom, en major o menor grau. Ara, jo també entenc, jo crec que ens ha passat a tots, que al juliol, l'agost, o ens anàvem de vacances i, per tant, descansàvem el cap una mica de la feina i d'aquesta situació, o ens haguéssim tornat bastant més tarumbes del que ja estem ara tots. Jo tinc la sensació, almenys parlo per mi, que o feies una mica de break i deies, ara faig veure que no ha passat res, encara que sigui me'n vaig 2 hores a la platja o a pujar una muntanya i després ja passarà el que hagi de passar, o hagués sigut bastant insuportable de manera continuada. No sé si ho compartiu tots, però jo crec que era necessari que ha anat bé, malgrat que té conseqüències. Però és que jo també és una cosa que us volia transmetre, tot té conseqüències. No hi ha una solució que si la fem està tot resolt. Tot el que fem comporta una certa penalització en un sentit o en un altre. I per tant és això que us deia abans de l'equilibri precari, d'intentar trobar-lo i sabent que és molt canviant. Un gran problema serà ara les vacances de Nadal. Les vacances, els dies de Nadal. Com continuem així, què? Ja ens han dit que els dinars seran de 6 persones. No sé com s'ho faran les famílies nombroses. Jo he començat a sentir gent que diu jo em compraré PCRs o que sigui, una prova diagnòstica i li faré a tota la família el dia abans. I tots aquells que surtin negatiu ens en anem a dinar. Mercè demana la paraula. Endavant, Mercè. No et sentim, t'has de donar...
Ara. Bona nit a tothom i moltes gràcies per les aportacions i les reflexions. Jo penso que el que ens costarà una mica més, perquè ara estem cansats i a sobre tenim ja el típic de la tardor i l'hivern. El dia és més curt, les foscors, tot això són factors que són cíclics de cada any, però aquest any quedarà molt, molt, molt augmentat. I també la tolerància, no? La tolerància, és a dir, al març i a l'abril, sorprenentment, tothom va reaccionar, va ser tan xocant i tan fort i tan greu que s'han tret forces i s'ha tirat endavant i fins i tot... Però ara la gent és com que es rebota una mica, no? Estan enfadats, no s'ha pogut elaborar i a part penso això, no? Que no és el mateix la perspectiva de cara al bon temps, que el dia s'allarga, al revés, a la reclusió. I a més, com dèieu, no? Hi ha festes molt entranyables que signifiquen molt per a les famílies i això s'haurà de canviar. I realment, avui parlava amb una persona gran que em deia amb molta tristor, és que la meva neta m'ha dit, ja no et venim a veure perquè no et volem perjudicar. I la dona estava de dir, i si em perjudiquen una mica? I mira, en el sentit de dir, la transmissió de la gent gran potser és més, triem, més curt però més intens que no pas que ens duri tant la vida, no? He ajuntat dues coses, però jo penso que ens haurem d'empascar-la per poder donar més suport, sobretot a la foscor, al tancament i això, i aquí jo crec que s'agreujarà molt més. No sé com ho veieu vosaltres. Igual... Bé, us deixo la paraula a vosaltres. Gràcies. Gràcies a tu, estic molt d'acord amb tot el que has plantejat. La qüestió serà trobar maneres d'empascar-nos-les. No tot s'ha... Clar, la nostra civilització, la nostra manera de veure les coses i viure la vida és el dia de Nadal fer la sopa a la galets i la caldol. Però si aquest any fem una altra cosa, doncs potser entre això i estar-te amargat a casa prenent-te una pizza, doncs potser es poden trobar coses alternatives i haurem d'apel·lar a la inventiva. I és cert que el fet que anem cap a menys hores de sol i més hores de nit és pitjor que quan ens vam enfrontar-ho quan anàvem cap a la primavera, cap a l'estiu. Clar, l'altra cosa és l'esperança que cada dia el remei sanitari està més proper. Però ja en parlarem d'això, quan serà. Jo apel·laria a la inventiva, a buscar-nos sistemes alternatius i no sé com fan altra gent a altres llocs del món per celebrar les coses sense fer dinars, que és molt mediterrani, però no és l'única manera de fer les coses. Em permetiu fer una petita broma. Què dius, Luis? No, deia que em permetiu fer una petita broma, que potser haurem de fer com el vídeo viral, que diu que trucar Renfe per demanar, per reservar vagó per el dinar de Nadal. Com els vagons de Renfe poden anar a tothom, doncs potser sigui la manera. Sí. Laura, endavant, tens la paraula. Bé, jo només dir-vos que... Em sentiu? Sí. Sí? Vale. No, vull dir-vos que formeu un equip humà i professional molt maco i que a poc, no? A poc, perquè, vull dir, a veure, feu tot el que podeu. I hi ha coses que està clar que se us escapen a vosaltres com se'ns escapen a tots, no? I llavors portar-ho en pau, amb la major pau possible, no? Perquè d'una altra manera tampoc ajudem, no? Amb humilitat, no? També sabent que feu el possible, tio, és que és evident.
I ja està. Molts ànims a tots. Gràcies, Laura. Laura, igualment, Vol dir alguna cosa? Em sembla que el patró Jordi Romeu volia dir alguna cosa, sí, però estava amb el micro silenciat i no ha aixecat la mà. No sé. Ara sí, ara sí. Bravo. No, jo voldria doncs comentar, el meu cas particular, crec que l'aspecte del voluntariat dels serveis a moltes habitacions, el nostre Tres Pins d'allà dalt, vull dir, s'ha donat que molts voluntaris som d'alt risc, que hem tingut que trencar tota aquesta convivència que fèiem amb la gent de la residència. Jordi, explica una mica què és Tres Pins, que no tothom ho coneixerà. Tres Pins és una residència per discapacitats intel·lectuals que Sant Pere Claver té a Montjuïc. Diem Tres Pins perquè està a la falda de Montjuïc, amb una residència amb 24 nois i noies i, clar, ha quedat tancat. Cap monitor podia entrar a dintre de la residència i és que s'ha tallat aquesta relació directa amb ells, no? I clar, i ara doncs els que som grans i ens qualifiquen d'alt risc, dius, bueno, jo què puc fer? No puc anar. De fet, o no tindria que anar. Vull dir, i jo he parlat amb molts voluntaris que hem fet algunes videoconferències i és un problema que es trobem bastanta gent. I també és un sector que ajuda molt, molts estaments d'aquests amb la seva col·laboració i la seva presència. També és un problema que es té que treballar, que ben bé no sé com, però hem que fer alguna cosa. Sí, és una mica semblant al que ens deia la Laia abans, amb la residència de Pere Bernés per persones sense llar, és relativament similar. Bueno, podeu fer moltes coses als voluntaris, de fet ja les feu. Pot connectar per videotrucades, es pot... A mi, per exemple, en el cas de Tres Pins, se m'ocorre que es pot anar a fer un concert des del carrer i que els nanos, les persones que hi ha allà, poden escoltar-lo des de dins, per exemple. David, preparant la intervenció, queden alguns minutets encara, preparant la intervenció, el Converses, llegia en algun lloc, deia, els estudis especialitzats estimen que davant d'aquesta situació de pandèmia, entre un 30 i un 50% de la població pot patir alguna manifestació psicopatològica. Tu com et sona? Quan la premsa... Això era una nota de premsa. Com et sona quan diuen això? Com ho veus? Ara diré una botada, però els dilluns que el Barça ha perdut també hi ha un 30-50% de la gent que està fotuda. Quan ens van fotre 8 gols aquest estiu, uns quants ens vam aixecar, ens vam adormir de molt mala lluna. Bé, fora de la broma aquesta, no? Clar que molta gent està afectada, pot afectar un 30-50%, però jo crec que a vegades aquestes xifres s'utilitzen per dir que haurem de donar més medicació a la gent o posar més psiquiatres o posar més infermers, que també, jo ja afirmo, en necessitem més dels que tenim i molts més dels que tenim, per suposat, però a nivell poblacional seria molt més útil tenir una política econòmica eficaç que faci que la gent pugui treballar els propers mesos i anys que posar molts més sistemes sanitaris, probablement. O tenir un bon sistema de suport, com deia el Jordi, a la gent que està en residències, que posar moltes més residències, que també són necessàries. Però a vegades és una manera que la gent que vol fer pressió, des del punt de vista del consum de serveis sanitaris, té de pressionar.
Molt bé, comparteixo la teva opinió. I també t'he de dir que el dia del Barça jo vaig fer un mecanisme de negació. Quan anaven 1-4 ja vaig deixar de veure el partit. Mecanismes humans. Aquest és un altre, la negació també és necessària i molt útil en alguns moments. Si no, no te n'aniries a dormir, per exemple, no? Va molts dies. No sé, hi ha alguna intervenció més? Algú que vulgui dir alguna cosa, alguna qüestió? Sembla que no. Si és així, Eli, potser podries anar penjant l'enquesta. Exacte, perfecte, gràcies. Ho deixaríem aquí, si us sembla. Al costat, a baix de tot el xat, acaben de pujar l'enquesta. Si teniu 2 minuts omplir-la. A nosaltres és molt útil per valorar com ha anat aquesta activitat i pensar en les activitats properes. La propera que tenim programada, us recordo, que és per el darrer dijous de novembre per parlar sobre el suïcidi assistit i la mort digna. Espero que ens tornem a veure llavors. Moltíssimes gràcies, David. Un plaer tenir-te aquí, company. I moltes gràcies a tots vosaltres per haver-nos acompanyat aquesta estoneta. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies a tots, salut i força. Fins la propera. Gràcies. Adéu. Adéu.